La peregrinació des de Canals a la Basílica de la Mare de Déu no ha començat, però ja té un rècord de participació. Fins a 200 persones eixiran el 18 d'abril des de Canals, quasi 60 més que l'any passat. La majoria gent nova, que no vol perdre's l'experiència d'anar a peu més de 70 quilòmetres fins a València. Hi ha molta gent nova, molt més de la meitat, és gent nova, i ha augmentat també molt la participació d'homes també. El diumenge el Cafè Brasilià va ser un riu de gent que va acudir per a inscriure's en una peregrinació que porta 17 anys fent-se. Bueno, avui ha sigut el dia d'inscripció i la gent ha respost molt, molt bé, perquè això ens ha desbordat. La impressió és, bueno, algo que ens escapa, perquè han passat de l'any passat de ser 140 o 144 a almenys 200 que ne tinguem ja apuntats. Al moment d'inscriure's, els participants d'enguany han rebut dos obsequis, una samarreta i uns calcetins per a suportar millor el camí. Això pareix que estiga molt bé, ara falta allí, quisca bon dia també, eh? I que vagi tot bé. Jo me veig bé, me veig bé. Ara, a veure com queda. Ja fa anys que tenia ganes de vindre i enguany, pues mira, ens han decidit, aixina de comboi i això, i dic, a última hora, dic, ara apuntem-ho i a veure si acaba la carta. No, clar que és molt seriós. De comboi em referir jo que entre els amics i això, que ens han decidit. Sí, estem preparats. Preparats o no, la intenció que tenen tots és la d'arribar a València després de tot un dia de caminata. Per això mateix, serà molt important una bona organització per part de la Junta Directiva. Enguany, com n'hi ha Junta Nova, s'han pres unes mesures, o sigui, a veure, pràcticament la caminata és la mateixa, el camí és el mateix, sempre és el mateix, però ens han de regir a regla a la gent que vinga. Entonces, procurarem que basant-nos en les bases, nunca mejor dicho, que hem intentat crear perquè això no mos se desmadre, a veure de quina manera puguem portar-ho avant sense que mos en vagi de les mans. I les noves bases són, controlar més de prop el cap de la quadrilla, com si digueres, perquè no s'escape massa i que els que van darrere no es queden massa ressegats. L'eixida serà el 18 d'abril de bon matí per poder arribar per la vesprada a València i veure la Mare de Déu a la Basílica de la Catedral de la capital del Túria.